Felip VI ha agraït avui al cos diplomàtic acreditat a Madrid el suport de la comunitat internacional a Espanya davant de la crisi de Catalunya. La recepció s'ha celebrat al Palau Reial amb aproximadament 300 convidats. El monarca ha assegurat que el procés sobiranista ha posat a prova valors com la concòrdia, la diversitat i el respecte a la democràcia. Les quiero agradecer el apoyo sin fisuras que la comunidad internacional ha ofrecido a España ante la más grave crisis que hemos debido afrontar en nuestra historia reciente.